com estàu? Estàu bé? Esperem que sí. I d'avui vos tenim preparats tornar a practicar un parell de punts. Sabeu el que farem? I del practicarem a la setmana passada, davant darrere, punt llis, davant i volta, per així recordar-los, i en farem un de nou. Què vos fareix? Practicau amb jo? Molt bé, començam amb el primer. Vos en recordeu? Han d'estar ben estirats, ben estirats. Molt bé, vinga, tots junts. Ara farem canvi. Anem com fem aquest canvi. Molt bé! Primer i davant darrere, davant. Anem com ho feis, darrere, molt bé. Davant, darrere. Ben estirats, no? Primer. I farem davant i volta. A més, ja us en recordeu la setmana passada. Davant, volta. Molt bé, davant. Volta. Davant. Volta. Davant. Volta. Davant. Volta. Feis a darrere, mem, com acabant, davant, volta i acabant. Molt bé. I d'ara farem el bot. Vos en recordeu del bot? Mireu. Farem, primer, davant i volta, encara no, però. I farem directament bot. Anem davant, volta, bot. I dos i bot. I avancem una mica i ara cap enrere. Cap endavant. Cap endarrere. I hem de botar un poc. Si no, no té gràcia, eh? Com botau? Primer, farem davant i volta. I acabam. Molt bé. Esperem que us hagi anat super bé i vos hagi agradat moltíssim. Ens veiem a la pròxima. Adéu, guapos. Mua.